No cal dir que sempre no han existit els vehicles a motor, inclús quan existien no tots hi podien accedir, ni els privats ni els públics. El cas és que una família de favarers que tradicionalment anava a treballar a França, quan venia el Nadal, sempre tornaven a casa i ho feien acompanyats del cavall que utilitzaven per carregar les maletes i el trastor. El pare, que ja era major, anava damunt de l'animal per la seva edat i per respecte que abans tenien els descendents als seus progenitors. Mentre el fill que era jove feia pilates, caminava a bon pas. Algú que els va veure passar per Benifaió va dir: «No li dóna pena que el seu fill vagi caminant? Quina poca vergonya de pare! Després no es queixi si el seu fill no va saber res de vostè i l'envia a l'asil». El pare es queda mirant el seu fill, malgrat les seues protestes, el va convèncer per a que canviaren i ell passa a caminar. Però un poc més endavant, un home li va dir al fill: «Xiquet, no et dona vergonya que ton pare vagi caminant? És que no tens una miqueta de coneixement? Tu, que eres fort, vas en el cavall i ell, que ja té edat, ha d'anar a peu». Aleshores, després de xerrar-ho, optaren per caminar tots dos, així que descansar el pobre animal que els havia portat des del País Gàl·lic. Seguiren el camí i, al travessar un altre poble, una dona va comentar: «Mira que són batxoques, porten un cavall i no l'aprofiten per pujar el pendent. Tenen un servei de garrofa». I s'encallaven de riure tant l'un com l'altre. Total, que després de rumiar una estona comprengueren que ja havien deixat descansar l'animal. Al cap i a la fi, era per ajudar-los a carregar, i per això se l'havien emportat a França. Potser tenien raó, i era una llàstima desaprofitar-lo. Així que va pujar el pare i el fill damunt el cavall. Però un poc més endavant, a punt d'arribar a Favara, algú va dir de nou: «Pobre animal, mira com abusen d'ell. Serà possible? És per a denunciar-los i tancar-los a la presó». Bé, qualsevol que vulga criticar-nos sempre trobarà un motiu. Inclús hi haurà gent que es tindrà mania i enveja sense nosaltres fer res. No cal fer cas a tots, sinó que ells que ens volen. Es podran equivocar, però almenys intentaran fer-ho pel nostre bé. Si volem contentar a totes les persones del nostre voltant, a ben segur no podrem. I serem criticats per uns i per altres. Busquem el nostre camí i siguem respectuosos a més de més.